En el capítol anterior... Voleu que pactem? Doncs, mireu, què heu de fer amb en Puigdemont? Això ha dit el Sánchez, la cosa no va d'així. Ei, què passa, losers? Aquí es fa el que diu el Menda. Voleu govern? Doncs escolteu les nostres condicions. Més condicions? Però si ja vam acceptar posar-li el nom de Carles als nostres primogènits. I fins i tot a les nenes. Mentida! El que és mentida? De les nenes no vam dir res. Nuestro principal enemigo, el señor Pablo Coletas, ya es historia. Han sido muchos bulos, muchas portadas, pero por fin le hemos cortado el moño. ¿Dónde la cosica? ¿De qué os reís vosotros? Porque yo me río de un chiste de gangoso buenísimo que me explicó el otro día Arévalo. Però, Carles... Què? Si hi ha acord, vol dir que Junts accepta prescindir del Consell de la República, no? Sí. I llavors què passarà amb nosaltres? Ai, no ho sé, Toni, ja ens inventarem alguna altra cosa. Si no pot ser el Consell, doncs serà el Club d'Amics de la Independència, o si no, l'agrupació Puta Espanya, eh? Vull dir, 10 euros per entrar-hi, i au! Rosane, Javier, abre el paquete. No, Javier, la caja. Coño, Javier, con las tijeras. ¡Toma! ¡Toma! Yo no pienso hablar de indultos, que la prensa me cruje a insultos. Si me pide sacarles el trullo, yo te envío el WhatsApp del turullo. Yo no puedo bajar la condena, pero tengo una oferta muy buena. Tú me botas lo que necesito y yo hago lo que me sale del pito. Demà divendres, 4 dies després de tancar-se el pacte, hi haurà el ple d'investidura que convertirà Pere Aragonès en el 132è president de la Generalitat. Estarem atents a les últimes novetats.
Pere, no hauríem de començar a governar? Mentre no ens movem, no ens barallarem. Bona idea. Calleu, és bona! Hi haurà govern i tot gràcies a la CUP. Jo vaig agafar l'Aragonès per una orella i el Sánchez per l'altra i els hi vaig dir: escolteu, nois, d'aquí no sortireu fins que no feu les paus. I mira. Ah, sí? Doncs això no és el que diu la Pelosí, eh? Aleshores vaig sortir a l'escenari i vaig dir: escolteu, si anem a eleccions, l'ANC no us donarà suport, eh? I la propera diada la celebrarem el 12 de setembre. I pam! Es van cagar a sobre i van pactar. L'ANC ha tornat a salvar Catalunya. Perdoneu, però les vostres amenaces ja no fan por a ningú, eh? Oh, demanen perdó ara mateix. I què, si no ho faig? Doncs mira, que no t'estaré amiga i deixaré de respirar. Però si no has durat ni 10 segons. Mira, doncs segons més que la República. Fota't. Mira, Catalunya, l'han salvat els tertulians, perquè nosaltres hem estat pressionant cada dia i els hem abocat a pactar. Home, sobretot després de publicar les enquestes. I mira, va, una altra medalla per la Pilar. I les altres dues? Sí, mira, aquesta és per haver inventat l'independentisme, i aquesta per haver fet més hores a TV3 que el senyor Bach. Que ja n'hi ha prou, home, que el mèrit és de la CUP, que i ja no, està. Que no, que és de l'ANC. Que no, que és dels mitjans, home, per què seria? Tot el dia estàs cridant, Tot el dia estàs... Calleu, el mèrit és meu. Què ha parlat? Jo, aquí, si s'han posat d'acord és gràcies a mi, per mantenir les cadires. Una cadira que parla. És extraordinari. I tant, i tant. Què? Encara em fotrà el lloc, el fax? Va, poseu un altre gag. No és perquè les discoteques estiguin tancades. Tu no lligues perquè ets un plasta. Perdoneu, però no és per la Covid. Au, té, pren-te això i cap al Parlament, que arribaràs tard a la sessió d'investidura. I ets el cap de l'oposició. Ai, Miquel. Ai, Miquel, que no puc. Que no puc anar al Parlament, que estic molt decaigut. Que no tinc energia, ni alegria, ni... No tinc ni ganes de viure. Sí, bueno, com sempre, no? No. Aquest cop és diferent. Ai. Ui, em sembla que tinc febre. Què dius? Mira el termòmetre. Ai, collons! 180 graus! Tens la temperatura... Ahà! D'on pollastre l'has? Ara mateix truco al Pedro. No. Què li diràs? Que té uns pectorals envejables i que tu no vols anar a l'investidura. No, espera. Saps què passa, Miquel? Que sóc daltònic. I no decideixo les llums dels vots a favor i les llums dels vots en contra, i tinc por de fer un disbarat. Imagina't que voto a favor que la Conselleria de Drets Socials recaigui en mans d'un convergent. Tranquil, que això ja ho ha fet Esquerra. És que saps què passa, Miquel? El que passa és que el senyorito no vol anar a la sessió d'investidura i veure com l'Aragonès es converteix en el pagafantes de Junts i no en el pagafantes del PSC. És que vaig guanyar jo! Ai, que sí, que tens raó. Tots ho sabem. Però ja saps en què consisteix la política. Sí, la política consisteix en servir al poble i en fer... En fer el que digui el Pedro! I el Pedro diu que et vesteixis ara mateix i que moguis el cul cap al Parlament fins que ell et doni un altre càrrec, o fins que Junts i Esquerra es tornin a barallar, el que passi primer. Au. És que estaré 4 anys sense fer res. Ai, la política no és només fer coses, també és no fer coses. No fer nosa, no fer soroll, no fer el ridícul. Mira, si no fas el ridícul, pots acabar de ministre un altre cop, com jo. I si faig el ridícul? Pots acabar d'ambaixador a Turquia, com el Joan Clos. Si és que tots són avantatges. Au, va. Més tirant. Vinc. De poca sang. Missió complida. I ara jo a fer de ministre de Política Territorial i Funció Pública. No me'n recordaré mai. Ai, que dura és la vida del ministre. Bona nit. A un home se li ha ficat un escorpí als pantalons i ha acabat guanyant el Campionat de Catalunya de parkour. Ho veurem a la secció dels esports. Però abans continuen els problemes amb els botellons a Barcelona.
Els Mossos d'Esquadra han hagut de dissoldre els 500 alts càrrecs de la Generalitat que celebraven l'acord de govern. Aquestes són imatges de la festa dels alts càrrecs de diferents departaments de Junts i Esquerra que s'han llançat al carrer en saber que mantindrien el lloc de feina. Segons els veïns, porten de festa des de dilluns al matí, quan es va donar a conèixer l'acord d'investidura. Jo vaig entrar a la primera legislatura del senyor Tormàs. Porto tant temps a la cadira que em diuen Echenique, allà. Echenique! Jo sempre he tingut vocació de servei. De tenir servei a casa. Minyona, un majordom... El que es pugui. 4 anys més, tio. 4 anys més! 4 anys més! Visca Catalunya! 4 anys més! 4 anys més! La festa sembla acabar per llarg, malgrat els esforços de la policia per desallotjar. Si us plau, si us plau, haurien d'anar tornant als seus respectius departaments i oficines. Si us plau, recull això que m'acabo de veure. Vagin tornant. No, jo treballo per la República Francesa, però he vingut aquí a Catalunya perquè m'han dit i he sentit que les millors festes es fan aquí. No hi ha pas tanta restricció, eh? Aquí, a la... I aquests càrrecs no són els únics que han celebrat la formació del govern. Una altra persona, la més ben posicionada per ocupar la Conselleria de Salut, també està provocant molèsties sota la casa d'Oriol Mitjà. Ai, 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 jo tindré un càrrec. Silenci! Que els veïns no en tenim la culpa! Home, si per mi fos, aniria a fer festa davant de la Conselleria de l'Oriol Mitjà, però no en té cap. Argimon 1, Oriol Mitjà 0. Ai, que bo que està. Si fins i tot et fas portar una trista hamburguesa a casa, és perquè ets un dropo i un mandrós. Perdoneu, però no és per la Covid. Os he reunido a todos, bueno, a los 6... porque los indepes van a investir a Pere Aragonés. ¡Fuera! ¿Cómo que ¿Pero qué decís? ¿Que no veis que si íbamos a nuevas elecciones nos metíamos una leche que salíamos en el No te la fotis del Zona Zapping? ¡No te la fotis! Doncs així ja ens pots deslligar, no? Bueno, era para que no os fuerais si había elecciones. A veure, Carlos, potser exageres una mica. Jo crec que tan malament no estàvem. Que no? Pero si tenemos a la muerte aquí esperando. Venga, hasta dentro de 4 años. Y buitres en la ventana. Venga, fuig, fuig, que aquí no hay nada de comer. Y también tenemos a los negros esos que bailan con el ataúd esperando en la calle. Que sí, crec que ja s'ha entès. Bueno, pues 4 años más en el Parlament. Esto hay que celebrarlo. Celebrar un govern independentista. Bueno, bueno, pero no vomitéis todavía, que aún no hemos bebido nada. Vamos a abrirla. ¿Esto cómo se hacía? Crec que s'obre estirant amb la mà. Ah, es que hacía tanto tiempo que no celebrábamos nada que no me acordaba. ¡Ole! Bueno, chicos, venga. Venga. Ni de derechas ni de izquierdas. De centro y pa' dentro. Oh. Bueno, chicos, pues aquí tenéis nuestro programa para los próximos 4 años. Pero, si esos son libres para pintar. Bueno, pues es que es la única manera que tenemos de pintar algo durante la legislatura. Venga, ya nos podemos ir. ¡Em demano al PP! Me refería al Parlamento. Ah, perdó, és el costum. ¡Oh, no! ¡Menudo lío! Hola, soy Pedro Sánchez, el presidente del gobierno más progrechachi de la historia. Esta semana, 8.000 personas han entrado en Ceuta desde Marruecos. Esto nos ha obligado a mandar al ejército para luchar contra esta peligrosa tropa de gente indefensa. ¡Mohamed VI! ¿Qué tal? Es el rey de Marruecos. ¡Oye! ¡Que te has dejado la frontera abierta!
¿Cómo? ¿Que lo has hecho a propósito? Pues claro que tenía que acoger a un líder revolucionario. ¡Soy de izquierdas! Ah, no, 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 no. Los moros anónimos no los quiero. Estos te los echo al mar. Pero tranquilos, las devoluciones en caliente se pueden hacer de forma progrechachi. Uno, los devuelves a su país, sí, pero pueden quedarse con la manta térmica. Dos, siempre que los eches, utiliza un lenguaje inclusivo para no herir sensibilidades. Vete a tu puto país. O paisa. Tres, tratamos a los inmigrantes igual que a los españoles. El 1 de octubre los catalanes pillaron igual. Ya lo ven, progresismo everywhere. Si no fueran soluciones progresistas, nuestros socios de Podemos se hubieran quejado, ¿no? ¿Y vosotros los oís? Ya me parecía a mí. Pues sea, otro éxito del gobierno de España. Porque recordad, ser de izquierdas no está reñido con ser de derechas. Va, Lluís, que farem salat. Perdó, perdó, és que no trobava les sabates. Tranquil, que no ens perdrem la investidura del primer president d'Esquerra en 80 anys. Què? Tot a punt? Sí, senyor. Recordeu que el permís per baixar la terra és de 12 hores. Sí. Això com funciona? Ara ens ve a buscar un taxi o què fem? No, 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 és molt més fàcil. On som? On a veure, som? Ho estic mirant, ho estic on mirant. Som? Allà hi hauria d'haver uns camps. I allà la fàbrica de faixes de la Ponderosa. Clar que el mapa és del 39. Ja. Uita, preguntaré a aquell noi. Ah, ui. Ve molt ràpid, oi? Ah! Atropelleu un home honrat! De debò? Un patinet elèctric? Sí. No hi estem avesats. A la nostra època, el més ràpid que hi havia eren uns pistolers corrent darrere el noi del sucre. Deixa'ns baixar de nou. Va, que com a expresidents d'Esquerra li hem de donar quatre consells al Pere. Quins consells? Doncs, per exemple, que si un delegue estapa li diu que pugi el cotxe, li digui que no. Us queden 11 hores. Ja sabeu el camí. Vinga, va! República! Vinga, va, som-hi! Cap al Parlament! Ah, Lluís, espera. Una terrasseta. Anem bé de temps. Per què no fem un mos? Unes olivetes? Va, vinga, vinga, va. I pa dentro! Ah. Oh! Oh! Fotré un pet que ni la bomba del Liceu. Ai, gràcies, maca. Fa res. 93 pessetes! No, no. Seran lladres! Però si jo era el pressupost de la batalla de l'Ebre! Disculpi, són 93 euros. En pessetes serien unes 15.000. I ara què? Dos atacs de cor. Tu has provat mai de dinar al centre de Barcelona? Encara falten 4 hores per l'investidura. Hi ha un lloc que em faria gràcia veure. Coita, quin estall més maco que t'han fet, eh? Vols que et faci un retrato? Va, sí. Va, vinga, va. Sí, sí, sí. A veure, posa't aquí. Sí. La bragueta, nen, bragueta. Ep, espera. Ara. Quiet. Disparo. No disparis! Ai, quins collons. Tu tens un estadi i jo aquesta merda de rotonda. Va, no et facis mala sang, Francesc. A veure, només ens queda mitja hora. Al Parlament, ràpid. Com? D'aquí a la Ciutadella en 30 minuts? I ara hora punta? Estan de conya, oi? Al final, per la tele, es veu prou bé. A veure, és que tampoc ens hem perdut res, eh? Tu t'has llegit el programa, eh? El pas que van a proclamar la independència no caldrà que baixem. Ens els trobarem aquí dalt. I després, el mas del passat i el del present a Polònia. Ip, disculpa. Crec que hi ha un error. La invitació del president Mas. Que bé que sona, puta CUP. M'ha arribat a mi amb il·lusió. Deu haver hagut una confusió. El president Mas actual sóc jo, em correspon a mi d'anar-hi. Si no t'està bé, no ve plegat. Escolta, tros de tifa remullada. Jo sóc el president Mas que tothom estima. El del Mas Style, que potser tens algun musical mític, tu. Xupa't aquesta. Au, bon vent. A
Aquesta setmana, Pedro Sánchez ha mobilitzat l'exèrcit per controlar la crisi migratòria de Ceuta. Però com va resoldre el govern espanyol l'última crisi migratòria ara fa 5 anys? Anem amb la peça estrella de la subhasta d'avui. Un lot de refugiats sirians que fugen de la guerra. Comencem, doncs, la licitació. Quin país europeu es vol adjudicar la medalla de ser el més solidari? Pues Itàlia, Itàlia. Pues si, si allà es menja la mar de bé, home. Lasanya, pizza, pizza de lasanya. I, a més, Roma al revés és amor. Algú n'ofereix més? D'acord, Itàlia. Itàlia a la una, Itàlia a les dues... Alemanya. Allà es viu molto bene, poc atur, sous alts, i la sanitat és la millor del món. A més, la majoria dels metges són els més ben preparats, Espanya. D'acord, Alemanya, Alemanya a la una, Alemanya a les dues... França! França, ja, ja, allà tenen Euro Disney, eh? I Gerard Depardieu es va mudar a Rússia, tots són avantatges. Molt bé, França, França a la una, França a les dues, França... I el Regne Unit, allà també prenen molt de té. I he sentit que les Spice Girls es tornen a juntar? Regne Unit a la una, Regne Unit a les dues... Espanya! Allà hi fa molt sol, hi ha paella, i sangria, i balconing, and mamading. Allà, allà, mamading. D'acord, Espanya, Espanya a la una, Espanya a les dues, i Espanya... Espanya... Turquia! Home, allí es pot regatejar tot arreu. Sí, potser et disparen a la frontera, però bueno... Cadascú saluda com vol, no? Adjudicat. Torneu a Turquia. Però tranquils, que les despeses de la deportació corren a càrrec de la Unió Europea. Només faltaria. Covesa, concessionari oficial Ford, us ofereix aquest espai. La causa contra els Pujol, la tramitació dels indults al Suprem, el judici contra l'acció exterior de la Generalitat, la investigació contra Laura Borràs, el tercer grau dels presos, el Barça-Gate, les euroordres de Puigdemont, el cas Bárcenas. A Espanya els judicis creixen a un ritme superior al de la vacunació. Per mirar d'encabir tots aquests casos ha sorgit un nou projecte. Construir el jutjat més gran del món. Necesitamos un juzgado mucho más grande. Hay tanto papeleo y tantos casos acumulados que el otro día encontramos a un juez sepultado debajo de una luz de querellas. Consiguió sobrevivir una semana comiéndose los papeles más innecesarios, como el indulto de los presos. El problema de España es que todo se judicializa. No es verdad que lo judicialicemos todo. Por cierto, dar esta querella a Boye por decir que todo se judicializa. Pero yo también tengo mi propio proyecto. El bol de palomitas más grande del mundo. Para cuando Llarena se vuelva a comer las euroórdenes. La idea de la justícia és construir un jutjat enorme, de dimensions faraòniques, que es pugui veure des de Bèlgica. A ver si así nos hacen caso de una vez los comemejillones. I que es construirà a Madrid, aprofitant el solar que deixarà la seu de Ciutadans. L'altra idea, ja que hem de fer un edifici molt més gran, és ampliar les portes de les sales on es jutgen els casos relacionats amb causes independentistes. Perquè ara mateix els ous dels jutges no passen pel marc. La dificultat més gran, però, radica en el túnel subterrani que ha de connectar les clavegueres de l'edifici amb les seus del PSOE i del PP. La idea era començar les obres com més aviat millor, però les han aturat per una denúncia. Hi ha la sospita que una obra d'aquestes dimensions s'ha d'estar pagant amb comissions il·legals. Lo veis, porque necesitamos un juzgado más grande. L'illa, al centre de Polònia. Pel mal de cap i les nàusees amb les que et vas aixecar el diumenge, no cal fer quarantena. Se'n diu ressaca. Perdoneu, però no és per la cosa. Però havia llegat, havia no. llegat o no havia llegat? No. Salud y República, camaradas. ¿Y usted quién es? Que soy Pablo, ¿no me conoces? Espera.
¿Y ahora me conoces? ¡Pablo! ¡Cuánto tiempo! ¡Ya eres por aquí! Pues mira, ahora que he dejado la política he pensado, ¿por qué no vuelves con los colegas de siempre? Es que habíamos perdido mucho el contacto. Hombre, es que era un poco difícil contactar con el vicepresidente. Vicepresidente segundo. No, que a mí el poder no me ha cambiado. Sigo siendo el mismo de siempre. ¡Compañeros de batalla! Es que... ¡Uala! ¿Eso es un Rolex? Ah, ah, pues sí. Sí, sí, pero lleva la hora de la China comunista. Venga, contadme, ¿cómo va la lucha? Y vaya eso. Pues aquí seguimos, organizadas con las vecinas, separando desalojos, que decíamos que molaría mucho montar un partido. Oye, hacemos un partido cuando queráis, ¿eh? Os aviso que soy muy bueno, ¿eh? Por algo me llaman el Tiger Bus de Vallecas. Pablo, un partido político, no un partido de gol. Sí, claro, claro, claro. No hablemos de política. ¿Qué? ¿Qué más os contáis? Pues no mucha cosa. Bueno, ahora comentábamos que el metro va fatal. Uy, sí, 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 tremendo. Señor Iglesias, le espero fuera en el coche. Pablo, ¿has venido en coche con chofer? Sí, pero solo desde la boca del metro. Oye, che, pedimos una ronda, ¿no? Venga, don Periñón. Don Periñón para los pijos de la mesa al lado. Para los obreros de verdad, botellines. Pablo, no te ofendas, pero puede ser que sí que hayas cambiado y que seas un poquito casta. Eso no lo dices a la cara de mis seguratas. Tío, tienes seguratas. Sí, pero si os fijáis, llevan riñonera. Son guays. ¿Creéis que me he aburguesado, no? No tengo por qué aguantar esto. Me voy. No, ¿qué coño? No me voy. Os vais vosotros. ¡Eh! ¡Compro el bar! Tú, Chulín. Todo tuyo. Venga, todos para la calle. ¡Fuera! No, ¡fuera! ¡Fuera! Tú también. Tranquilo, ¿eh? Tranquilo, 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 chaval. ¡Fuera del bar! ¿Pero qué esto qué es? Que me he aburguesado, dicen. Pero si soy un pobre autónomo propietario de un bar. Mira, ¿sabes qué te digo? ¡Calleu! ¡És bona! Però si el gag no s'ha acabat. A mi és igual, al final tampoc feia tanta gràcia. A més, jo he d'anar passant cap a la gala dels 15 anys. No, no, no. Tinc aquí la invitació. President Mas. Ai, que bé que sona. Puta cup. Ip, disculpa. Crec que hi ha un error. La invitació del president Mas. Que bé que sona. Puta cup. M'ha arribat a mi, amb il·lusió. Hi deu haver hagut una confusió. El president Mas actual sóc jo, em correspon a mi d'anar-hi. Si no t'està bé, no ve plegat. Escolta, tros de tifa remullada. Jo sóc el president Mas que tothom estima, el del Mas Style, que potser tens algun musical mític, tu. Xupa't aquesta. Au, bon vent. Escolta'm, un respecte, eh? Jo he estat el president Mas durant 5 temporades. Oh, quin loser! I jo ho vaig ser durant 10 temporades. Jo vaig liderar el procés i vaig ser el fuet d'en Rajoy. I jo, el de la CUP! Ep, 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 farsant. Escolta'm, això està a punt de començar. Així que un dels dos ha de fer un pas al costat i acabar a la paperera de la gala. Doncs ja saps el que et toca. Oh, ja saps el que et toca, tu. Au, fes el teu passeig. Posa't un trajo en condicions, home. Escolta, guapo! Estic... Gràcies. Serinyo. Quina alegria que m'hagin convidat a la gala. Tinc unes ganes de comentar els resultats del PDeCAT. Escolta'm, tens raó. Tu ets el Mas que estima la gent. El del Mas Style, insuperable. Escolta, no, no, si el Mas Style musicalment era un bon cagat, re, de debò. Queda-t'hi, queda-t'hi, no, no, tothom, no, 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 cedeixo no, no, al meu lloc. Insiste. Sabia que valdria la pena venir. Aquesta gala promet! Digues amb il·lusió. Amb il·lusió. Ho dius molt millor que jo. No, no, vinga, no, passa va, cap a la gala. Escolta, sisplau.